una vegada més, el que queda clar és que molts menyspreen sistemàticament, el govern de l'Estat oblida qui és Balears, no tenim cap pes específic, el govern de Francina Armengol no té cap pes específic a Madrid i una vegada més queda demostrat. A més, mos pareix d'una barra insultant que el president del govern espanyol tingui tanta claretat a l'hora de dir que no se contempla. Hem de ser un problema i hem de generar el conflicte polític necessari perquè Madrid mos miri d'una altra manera i se segui a negociar. I només quan això passa i quan la societat civil t'acompanya, Madrid se seu a negociar.